A tenir triple ració de duels catalans i, a més, en aquest cas, un de cada Guaresma. Vinga, comencem el festival. I comencem a la nova Creu Alta, on continua el malefici arlequinat del Sant Andreu. Comentaris de Lluís Cervelló. Hi ha estadístiques que no canvien. N'hi ha una que diu que el Sant Andreu continua sense guanyar en partit de Lliga al camp del Sabadell, i ja són 13 visites. N'hi ha una altra que diu que últimament, quan l'equip arlequinat juga a la nova Creu Alta, sempre hi plou. El líder de la Lliga, que venia de perdre el camp del Mallorca B, va fer mèrits per marcar la primera part. Hem vist les ocasions de Lanzarote i d'Héctor Bueno. Però el Sabadell va aprofitar la primera arribada perillosa que va tenir al minut 16, la centrada des de Neco, i Julián Robles, arribant des del darrere, feia l'1-0. Segon gol de la temporada per al jugador mallorquí. El Sant Andreu va seguir intentant, com en aquest xut de Marcos, però ahir no hi havia manera. Tot i encadenar dues derrotes seguides, Nacho González està tranquil. Cuando se ganan 10 partidos seguidos es la leche, y ahora pues pierde 2 partidos y no pasa nada, por lo menos para mí, ¿no? Y el jugador es consciente, el jugador no es tonto. Y sabes que si quedas primero en 180 minutos puedes estar en segunda, que tiene que ser la leche eso. Una altra vegada Marcos va disposar de l'ocasió més clara dels quadribarrats a la segona part, però el seu xut va anar fora. Jugant el contraatac d'aquí fins al final, les jugades més perilloses les faria el Sabadell. Primer Neco i després Blas Vilchez van voler comprovar els reflexos de José Miguel Morales. El porter del Sant Andreu va tenir feina, que va solucionar amb el cos, amb les mans i fins i tot amb els peus, com en aquest xut d'Arnal. Dedicárselo a la afición, dedicárselo, pienso que hoy pasaba por taquilla, han disfrutado, han visto que el equipo ha dado la talla, ha tenido actitud, en algunos momentos hemos tenido juego, ocasiones de gol y nos han quedado los 3 puntos aquí en la Creu Alta. A 2 minuts del final, el Sant Andreu va veure com l'àrbitre ensenyava la segona groga a Lanzarote per simular un penal. El jugador es perdrà, doncs, el pròxim partit a casa contra el Logroñés.